Alcalde de València, Joan Ribó. Bona nit i moltes gràcies per estar aquí al nostre plató. Bona nit i encantat d'estar amb vosaltres. 3 anys han passat, no?, des de les imatges que hem vist. 3 anys. Quin seria el balanç que ens pot fer? Bueno, jo crec que el balanç, evidentment, té coses de tot tipus, però és un balanç fonamentalment positiu. En 3 anys jo crec que hem demostrat que la ciutat de València pot canviar i canviar per a bé, i estem canviant-la. Des d'un govern de coalició, el govern de la nau, en 3 anys hem manifestat que el primer que ens interessa és governar per a les persones. Per això ens hem plantejat ajudar al lloguer, ajudar a pagar la llum a aquella gent que no pot, ajudar a pagar l'aigua, una sèrie d'elements, parar els desnonaments que hi havia. En 3 anys pues, hem avançat, per exemple, en temes com el tema de jardins. Pues, hi ha més jardins en la ciutat, des d'aquí prop en Benimàmet, passant per Oriols, passant per 4 carreres, per molts barris. En 3 anys jo crec que hem fet moltes coses, però ens hi queda moltes més per fer. Jo no vull deixar passar l'ocasió de preguntar-li per les crítiques constants a la mobilitat, a la política de mobilitat del consistori. Així breument, què passa amb aquesta àrea? Pues passa que molts anys abans no s'havia fet res. I si tu mires qualsevol ciutat europea, en aquests anys s'ha avançat molt en una política de mobilitat sostenible, on el primer que es fa és caminar, després el transport públic, després el transport en bicicleta o en patins, que està apareguent ara, i en últim lloc el cotxe. No s'havia fet res i hem iniciat un procés de canvi. Jo crec que és un canvi que s'està veient, és un canvi que, evidentment, pues, té algunes reticències, la gent, a vegades, alguns, sobretot, els hi costa de percibir-ho, però que ja està apareguent. Mira, avui estan apareguent dades de que en la ciutat de València, a pesar de que està augmentant el número de persones que treballen, a pesar de que està augmentant el creixement econòmic, està baixant la circulació del cotxe privat. En canvi, està augmentant quasi un 25% la circulació en els carrils bici. Entonces, això és un canvi estructural que fem, ho fem parlant amb la gent, però que evidentment a alguna persona pues, li suposa alguna molèstia pues, que hem d'anar subsanant. No volem deixar passar l'ocasió, ja que el tenim així al plató, senyor Ribó, de que ens comente com està el tema de la crisi humanitària que estem vivint estos dies amb el tema de l'Aquarius. Ens pot dir quan arriba el vaixell a València i un poc quin és el protocol? Perquè ja sabem que València vol ser ciutat acollida, no? Aleshores, quan està previst que arribi exactament? Depèn un poquiu de l'horatge. O sigui, sembla que en la zona entre Sicília i Mallorca la mar no està massa bé, hi ha algun problema de mar no massa bona i entonces és impossible predir exactament quan van arribar. Està previst que arribi el dissabte a la vesprà, diumenge a primera hora del matí, però en aquests moments no podem fer un... Arribarà a les 10 de la nit. No podem saber-ho. I el protocol? El protocol està funcionant. Ahir vam tenir una primera reunió en vicepresidència. Avui hi ha hagut una altra reunió. Jo crec que està avançant. Estem tenint ja molt clar la primera fase, quan arriba la gent, de juntar a les persones, a les dones embarassades, de juntar a les... per a dur-les a l'hospital, evidentment, de juntar a les persones cremades, també amb idèntic motiu, juntar a les famílies per a tenir un lloc d'acollida per a ells, als xiquets i als menys xiquets, de 12 a 18 anys, i en definitiva, aquest primer procés de triatge i de juntar-los per grups ho anem a fer en el mínim de temps possible. Després ve una altra fase, que és la fase d'anar-los repartint per l'estat espanyol i per les ciutats i per València. Hem tingut un munt de sol·licituds. Per exemple, per citar-ne 2 que recordo de memòria, Madrid i Barcelona, que han fet oferiments d'acollir a 1 centenar de persones cadascú, el cas del govern autonòmic d'Euskadi i altres governs. Hi ha una resposta molt gran, no? Hi ha una resposta molt gran, hi ha una resposta admirable, i jo crec que hi ha una cosa molt bonica, que si d'alguna manera tu potencies en el ser humà la solidaritat, això es posa de manifest. Si potències altres coses com altres països potencien, segurament apareixen coses menys agradables. Sí, uns altres camins més complicats. Volia fer-li una última pregunta perquè crec que anem justos de temps. Mire, canviant radicalment d'assumpte, és el tema sobre les denúncies del Partit Popular, no? Perquè vostè, ici la setmana passada, que anava a declarar, i el cas que està obert, no?, en el Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat, perquè se li havien requerit uns documents d'una enquesta al Montfaller, que resulta que no s'havien donat, i aleshores, si aquesta investigació continua oberta, és a dir, com està aquest cas? Aquesta investigació és una cosa que està molt clara, aquests documents es van donar, i en definitiva és un tema... El Partit Popular, que té 9 regidors imputats i pràcticament tots els assessors, una de les coses que practica en aquests moments és intentar que el ventilador, que es diu la política del ventilador, li ha tocat a l'alcalde com li ha tocat a altres regidors. No té més importància. Com pensa, per tant, que acabarà?
Doncs jo crec que molt pronte, o sigui que molt pronte. O sigui que no estic gens preocupat per aquest tema, perquè és un tema que està molt clar. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat esta nit així en l'informatiu Notícies Nit. Moltes gràcies a vosaltres.